Rakitic amb Messi. Ui, quina passada Messi per Luisito. Entra sol Neymar, Luisito, dale, Luisito, continua Luisito. Luisito dins l'àrea, passada per Messi, gol, gol del Barça! Contra letal! El Leganés apretava, però contra dels que més en saben! Luisito ha tingut la pausa, la tranquil·litat, la lluita, l'ha cuinat, ha marxat del defensa, ha fet la passada definitiva per Leo Messi, i Messi barraca amb l'interior, amb suavitat, amb tranquil·litat. Gol del Barça, Butarque. Minut 15 de la primera part. Leganés 0, Barça 1. A la frontal continua Messi per Luisito, gol! Gol de l'Uruguaixo! Gol de l'Uruguaixo! És el tàndem letal, són els amics a dins i fora del camp, són dos animals, són dos depredadors, són dos futbolistes mundials, són els millors en les seves posicions, són Leo Messi, són Luisito Suárez. És el Futbol Club Barcelona del Trident, de Luis Enrique, del que vulgueu, però ells no es cansen de fer gols i de regalar-se'ls. Ara tu, ara jo, ara tu, ara jo. Ara ha tocat a Luisito Suárez, l'uruguaixo. Minut 31 de la primera part. Leganés 0, Barça 2. Segon gol del Barça i segona abraçada entre Luisito i Messi. La barret de Messi, la passada per Luisito. Luisito se l'emporta d'esperó, no hi ha fora de joc. Continua Luisito per Neymar. Gol! Gol de Neymar! Se l'ha començat a construir Messi, que ha fet una miqueta de barret, se l'ha passat per Luisito se l'emporta d'esperó, obre a l'esquerra per Neymar, i Neymar barraca. Perquè saps una cosa o no? Digue'm. El trident és poderós. El trident és poderós. El trident és poderós. No! El trident té molt poder. Però és igual, ho pots... Era per si estaven atents els altres. Quina ruïna. No passa res. El trident té molt poder. El trident té molt poder. El trident és poderós. El trident té molt poder. El gol de Luisito. Té molt poder. El gol de Leo Messi. Té molt poder. El gol de Neymar. Té molt poder. I Subelat. El trident té molt poder. Ojo! El trident té molt poder. El trident és poderós. El trident té molt poder. Gol 100. Minut 44, gol 100 de moguts pel Barça, Butarque, Leganés 0, Barça 3. De la segona part, penal que picarà Leo Messi, cama esquerra, mans a la cintura i va Leo Messi, el xut de Messi, gol, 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 gol de Messi, Messi, gol del Barça. El penal que pica Leo Messi amb cama esquerra, a l'esquerra de Serantes a dalt, i barraca de Messi. Gol del Barça, gol de Leo Messi de penal, minut 10 de la segona part, Leganés 0, Barça 4. Ve la contra Insua, però retorna a recuperar el Barça, la té Rafinha per la dreta, Rafinha continua, Rafinha se la posa a l'esquerra, es situa Rafinha, el xut de Rafinha, golaç! Gol, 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 xau gol, golaç! Golaç de
Rafinha amb l'esquerra, que la clava tot l'escaire de la porteria de Serantes. Mare meva, el golaç que s'acaba de treure Rafinha a Butarque. Gol del Barça, gol de Rafinha. Barraca de Rafinha. Se l'ha situat bé des de la frontal, fora de l'àrea gran, amb l'interior i a tot l'escaire de Serantes. Gol del Barça, minut 19 de la segona part. Leganés 0, Barça 5. Rafinha, que l'ha celebrat amb un cop